després del final de la Via Catalana, el seu èxit, els resultats que ha aconseguit són molt evidents pel que fa també a la visibilitat exterior del procés d'independència. Els organitzadors de l'Assemblea Nacional Catalana havien previst una mobilització diferent, una mobilització que de fet s'inspirava i recordava aquesta fotografia a la Via Bàltica que l'any 1991 va unir Estònia, Letònia i Lituània com a preludi de la independència dels tres països bàltics. Es buscava això, es buscava que sonés igual, que creés la reminiscència en la resta de països europeus de que era un procés paral·lel, un procés semblant al que va fer que els països bàltics esdevingueren repúbliques independents. I s'ha aconseguit en bona part un impacte profund. Tots hem vist aquests dies diaris, televisions, oferint reportatges amplis, claríssims, explicant la situació, el procés polític que s'està vivint al Principat. El Wall Street Journal, per exemple, un dels grans diaris dels més influents en el món econòmic, obria amb una gran fotografia de la Sagrada Família amb les lletres d'independència i un titular molt clar, 250 milles d'una cadena humana que fa pressió per la independència, però en tots els països, en la majoria de països, hi ha hagut exemples d'aquests de posicions molt evidents, molt visibles, ja es buscava també amb aquesta plasticitat que això passara, que han dut a les opinions públiques europees la imatge del que estava passant al nostre país. És el cas de Público, el gran diari de l'esquerra portuguesa, amb un titular més o menys semblant. A Diario de Noticias, l'altre diari, el de, diguem, la dreta portuguesa, també van fer un tractament molt especial, molt important. O Le Soir, el diari principal de Brussel·les, el diari que tots els diguem, buròcrates de la Unió Europea llegeixen, el que cada matí n'hi ha sobre les taules de tota la Unió Europea, on la marea humana, segons el titular per la independència de Catalunya, apareixia molt destacada. Fins i tot ens hem trobat amb casos com The Guardian, que va fer una piulada en català, demanant, la primera piulada en català, suposem que ha fet mai en la seva història, The Guardian, demanant fotografies i vídeos de la cadena humana per incorporar-les a una secció especial del seu diari a internet, centrada exclusivament en el que va passar l'11 de setembre. El que no esperàvem tant, esperàvem aquesta reacció mediàtica a favor, una reacció, diguem, en la que massivament han sigut molt escassos, molt anecdòtics, els casos en els quals no hi ha hagut un tractament positiu del que significava la Via Catalana. El que no esperàvem, però, és el que ha passat amb les declaracions del primer ministre de Letònia. El primer ministre de Letònia, un membre destacat del Partit Popular Europeu, i aquest és un detall que no podem perdre de vista, doncs ha dit obertament en una entrevista que el govern de Letònia estaria disposat a reconèixer la independència de Catalunya si aquesta té lloc. Moltes vegades, molt sovint hem dit que ningú es mulleria per nosaltres fins al moment de la proclamació de la independència. És sorprenent, però a la vegada molt significatiu, que un primer ministre, membre de la Unió Europea, per tant, amb un pes específic dins de la Unió Europea, ja obertament lliga una cosa com la que ha dit en aquest cas Valdis Dombrovskis, el primer ministre letó. Cosa que ens fa pensar, o que ens porta a fer una anàlisi de quins estats de la Unió Europea, perquè ens importa especialment la Unió Europea, podien estar, diguem, interessats, podien estar a favor o podien simpatitzar més obertament amb la causa catalana, com és el cas del govern de Letònia. La Unió Europea, evidentment, és un conjunt heterogeni d'estats i, per tant, hem de buscar pistes molt diferents. La primera, la que possiblement és més indicativa, és la qüestió de Kosovo. Quins estats d'Europa han reconegut Kosovo i quins no? La llista acaba molt ràpid. Tots han estat a favor de Kosovo i recordem que Kosovo es va fer independent a través d'una declaració unilateral d'independència, no negociada amb Sèrbia en aquest cas, i els únics estats que estan en contra són l'estat espanyol, Grècia, Xipre, que en aquest cas és subsidiari de Grècia, i Eslovàquia. Romania també ho ha estat durant molt de temps, però ara ja ha anunciat que reconeixerà Kosovo i que és per tant una qüestió de temps. Amb la qual cosa, la major part de la Unió Europea no ha posat cap pega a una declaració unilateral d'independència, més aviat el contrari. Un detall important a tenir en compte, després de França i Gran Bretanya,
que van ser els primers a reconèixer el nou estat kosovar, perquè estaven involucrats directament en el conflicte bèl·lic. El primer país, el primer estat europeu que va reconèixer Kosovo va ser exactament Letònia. Una altra forma, una altra possibilitat de mirar és fixar-nos en que n'hi ha un grapat d'estats europeus que són independents des de fa molt poc. Podríem sumar Xipre, que ho és des dels anys 60, però bàsicament estaríem parlant d'aquest pol que són els tres estats bàltics, Txèquia i Eslovàquia, que es van separar amistosament, i Eslovènia i Croàcia. Són estats que tenen 20 anys de vida, que han passat moltes dificultats per aconseguir la independència, que han vist com se'ls negava el dret a la independència, fins i tot per la mateixa Unió Europea. La Unió Europea va dir a Estònia o a Eslovènia que mai formarien part de la Unió Europea i que, per tant, tenen la memòria molt fresca del que està passant i poden sentir, i de fet aquestes declaracions ho deixarien clar això, poden sentir una afinitat especial respecte al cas català. No és, però, l'únic bloc interessant en el nostre cas. Un altre bloc molt interessant seria els països nòrdics. Els països nòrdics en els quals podia entrar fins i tot els Països Baixos. Països Baixos, Dinamarca, Suècia, Finlàndia, la mateixa Estònia, són països amb una visió molt oberta dels processos de creació d'estats. Sempre són molt fidels, molt directes a l'hora de negociar amb nous estats independents i donen un valor molt alt a la democràcia i al dret de vot. Per tant, aquí també n'hi ha un dels pols que està seguint, que segurament està estudiant i està mirant amb molta atenció el procés català. Evidentment, un altre bloc que ha expressat i que en els mitjans de comunicació, sobretot, es veu d'una manera claríssima la seva simpatia, és el bloc, diguem, anglo-dependent, per dir-ho d'alguna forma, la Gran Bretanya, tot i que té la qüestió d'Escòcia, Irlanda, Holanda, però també Polònia, que els últims anys s'ha acostat molt a Londres i segueix molt les directrius de Londres, no només per simpatia democràtica, sinó també per conflictes com el de Gibraltar, és un pol molt atent al que està passant. Polònia, a més, amb interessos molt concrets. Si Espanya es fa més menuda del que és Polònia, guanya la seva posició a la Unió Europea i això significa molts beneficis concrets i immediats per a Polònia. Però, en qualsevol cas, és una obvietat que els dos països que van a marcar la pauta i que van acabar definint el procés van a ser Alemanya i França. Són els dos que decidiran, són els dos que tenen un pes polític específic i són els dos on cal donar més batalla i on aquests dies podem estar satisfets de com els mitjans de comunicació dels dos països han fet un tomb respecte al que va passar en la manifestació de fa un any, on tenien més reticències sobre el procés d'independència de Catalunya. La partida, doncs, està en joc. Letònia ha obert una partida que ningú esperàvem que s'obrís tan ràpid, que no seguirà immediatament, no és previsible que ara ningú vagi molt més enllà del que anava a Letònia, però les declaracions letones i, sobretot, el grandíssim desplegament informatiu del qual a VilaWeb us hem estat donant notícia al llarg de tots aquests dies en mitjans de tota Europa i de tot el món, el que ensenyen, el que diuen de forma indiscutible és que el camí és obert i que la via catalana és oberta, és una via oberta també a nivell internacional.